¿Electricista aquí qué hay? No sé bien, ¿qué corriente hay? ¿220 hay aquí? ¿220? Claro. ¿Qué llevas todo el día trabajando aquí y no sabes ni la corriente que hay todavía? Y tú estás un poco tonto, ¿no? Con lo de la jubilación también. Es la meu moment. Tu moment y hostia. Yo no tengo cap problema. Bueno, és que en realitat aquesta aproximació a la realitat no l'he abandonada mai, no? El que passa és que l'he introduït de diferents maneres. El viatge a la Marta era una ficció, però tot el que hi passa, tot l'entorn, doncs era real, i aquí és una mica al revés, o sigui, he utilitzat tot el context, els personatges, les històries, però els he proposat unes trames, no? que jo he suggerit, no? Fictícies. Llavors aquest joc entre mig, amb uns elements o altres, sempre m'ha agradat. I són dues pel·lícules que vaig començar a desenvolupar simultàniament i per tant, d'alguna forma, jo sempre tinc en marxa alguna cosa que tingui un component documental o amb personatges reals. Electricista! Bdia el 2 de sabà. Ja hi ha fent o es qad zriq semana no jorra mzian. No hauria gaire dit fa mzian. Jo parlo d'entorns que considero que conec bé. Aleshores, a quasi totes les meves pel·lícules he retratat entorns que conec molt de primera mà. Potser Senegal era el més estrany, no? Però efectivament el conec molt bé i em sentia legitimada realment per parlar del que passa amb el turisme en allà, no? A mi tota l'àrea de la perifèria de Barcelona, el que anomenem l'extraradi, que és on jo he nascut i he viscut, jo soc de Mollet del Vallès, la meva família és de tots els llocs del Vallès, m'interessa molt perquè són paisatges no només físics sinó humans també que són molt poc visibles al cinema. Aleshores aquesta pel·lícula com altres que he fet el que pretenen és posar el centre en aquests petits herois quotidians que jo veig en el meu dia a dia que són gent normal, amb la idea de dir que les pel·lícules no només poden estar protagonitzades per grans herois, heroïnes que són completament diferents a nosaltres, sinó que en realitat, no, la gent que ens ven el pa, el que ens serveix un cafè, el nostre lampista, o sigui, hi ha persones fascinants amb històries impressionants a explicar-nos, no? I el pit a sota, somrient. T'han fet fotos alguna vegada? Doncs quedarien maco, eh? Perfecte. Quina musculatura així és. Passa. Home, això m'agradaria que cada espectador traiés el seu, però és molt fàcil jo dir-te què és el que volia dir. A veure, sí que vull fer una invitació, o sigui, el que jo pretenc que l'espectador faci, no el que pensi. Jo crec que cadascú ha de pensar el que pensi i el que senti. Faig una pel·lícula amb aquesta obertura de que cadascú la visqui i l'experimenti, no? Però volia fer dues invitacions. Una, a observar la nostra vida quotidiana, la que cadascú té, amb una mica més de curiositat. Sí, perquè a vegades ens avorrim, ho donem tot per fet i en realitat les situacions que vivim són extraordinàries. No hi ha ningú altre que les visqui igual que nosaltres. I això és el que li passa als lampistes que protagonitzen la pel·lícula, no? I mostrem com en realitat la vida quotidiana no té res de normal, no? Llavors m'agradaria que la gent fos més curiosa i que s'adonés que hi ha molt d'humor, molt de drama també, molt surrealisme i que és sorprenent, no? I que això és un motiu suficient com per estar atent a les coses que ens passen. L'altra invitació que voldria fer és que cadascú analitzés quan coneix algú per primera vegada, com els hi passa a aquests lampistes que cada dia entren a casa d'algú, què passa quan tu veus algú que no coneixes i és diferent de tu, evidentment, i com el tractes. O sigui, perquè jo crec que automàticament activem molts prejudicis en funció d'aquesta imatge, d'on és, de quina posició té cadascú en l'estructura jeràrquica, sense mirar realment qui hi ha allà darrere. Jo crec que això ho hem d'eliminar per tornar a tractar-nos d'una forma més horitzontal, per conèixer realment quines són les diferències que hi són i establir unes relacions diferents, no? I aquesta enzima serveix, a la gent gran sobretot, serveix per mantenir la memòria i la libido. Dues cuillaradetes de polen. No sé com creer estas cosas, esto no sirve para. ¿Tenéis móvil? Estoy cerrado, encerrado. Veus que avui en dia la gent és que no funciona.
Bueno, perquè justament aquestes situacions quotidianes de les que parlava contenen molt d'humor. Potser no és aquest humor que en el cinema està com molt basat en el diàleg, en el gag, no? Molt construït. És un humor molt semblant al que té la vida quotidiana, que són aquestes coses absurdes, que és que la càmera de sobte podria caure, tu podries entrebancar, jo podria començar a estornudar i seria molt graciós. És a dir, aquestes situacions que vivim sempre i que, com que estem molt condicionats per com ens hem de comportar a nivell social, no les gaudim com realment una situació humorística, no? Llavors jo volia que tothom veiés l'humor que veiem cada dia i els es permetessin riure, no? La gente que trabajamos nosotros, Pep, no le gusta los extranjeros, ¿eh? Mira la rabia que es. Estoy seguro que si fuera... Porque si fuera español lo voy a tratar mejor, no. Yo soy un cabrón con todo el mundo que entra. No, en realitat, a la plaga n'hi ha diversos de gent que no ha nascut a Catalunya. O sigui, jo intento reflectir d'una forma més o menys justa el que veig al voltant meu. I per sort tinc un entorn bastant divers on veig que hi ha gent que no ha nascut aquí, gent que parla llengües diferents a la meva, gent més gran, gent més jove. Aleshores, aquesta idea per mi és bàsica d'incorporar-la a les pel·lícules, que d'entrada les pel·lícules siguin un reflex més o menys realista de la composició social en el que, no, del territori que estàs més o menys retratant. A mi, o sigui, la idea de la immigració no és que m'hagi preocupat mai excessivament, ni com s'integra. O sigui, més aviat sempre ha estat com una oportunitat per accedir a maneres de pensament que no són la meva i que justament com passen a la pel·lícula, que és el protagonista, ens narra a nosaltres, ens veu, no? És com al revés. És una oportunitat per veure'ns des de fora. Potser des d'allà és més fàcil que ens diguin què és el que no estem fent bé, no? I això ho considero una riquesa que conté justament aquesta mirada neta de qui ve de fora i que no està contagiat de les dinàmiques de com som aquí, no? Els que ens hem educat aquí. No, no passa nada. Vaya puta mierda. Racht sabar. No hi ha cap pel·lícula fàcil. Cap pel·lícula, o sigui, quan tu comences qualsevol pel·lícula és com començar a zero. I justament aquesta ha estat, jo penso, que la més complicada de totes. Jo penso que cada una et planteja reptes diferents, ambiciosos, a vegades te'n surts, a vegades no tant, i en aquesta en concret jo diria que el muntatge de la pel·lícula, per exemple, teníem més de 70 hores de material, trobar aquest to de comèdia, però amb la profunditat realment de retratar conflictes socials, no ha estat gens fàcil trobar aquest to intermig, no?